Que els mitjans de comunicació no treguin per la televisió les festes que fan vostès i sí que hagin de treure per televisió? No estic dient això. Estic dient que hi hagi de tot, no només una part. Que és diferent. Jo no estic dient que no treguin les festes, que les treguin, clar que sí. Fins ara és el que ens han fet visible i encara que ha sigut un joc mutu d'utilització, aquestes festes, hem arribat a aconseguir el que hem arribat a aconseguir per víctimes d'una altra època i per aquestes festes gràcies a la visibilització d'aquestes festes. A mi això em sembla un tema molt interessant, però no, anem al que anem. Ens hem desviat totalment del tema. Exacte, anem al que anem, que anem és a l'adopció. I l'adopció, el problema que el tenim és a la justícia. Recordem que per inscriure a un nadó com a adoptat, té que passar per un jutjat. I, per desgràcia, la justícia en aquest país no és ni cega ni justa. I arrosseguem un dèficit de justícia des d'una altra època. Per desgràcia, la major part de jutges, sobretot els que estan al Consell del Poder Judicial i d'altres llocs, venen d'una altra època, d'una altra mentalitat, d'una altra forma de pensar que en aquest país no han volgut assabentar-se que ja no existeix. Amb la qual cosa, la solució que podria haver... La solució, per una banda, és que el govern s'atrevís a fer una llei d'adopció i una llei de ventres de lloguer, cosa que seria molt difícil, perquè no tothom, no crec que aquesta societat estigués preparada. Vostè no creu que estan preparats? No, la societat no. No, perquè en aquest cas la societat espanyola no és com l'americana. A Amèrica tot es ven. No hi ha sanitat pública, es ven la sang, es ven els òrgans, es ven els nens, i seria com una venda de nadons, o tràfic de nadons. I això no creiem que estiguem... Però sí podem acceptar fer una llei que internacionalment, si un altre país ho accepta, per què nosaltres tenim que tombar allò? Quan n'hi ha lleis que obliguen a acceptar lleis nostres a l'estranger. És a dir, és una miqueta contradictori. Sí, però, per exemple, el fet que vostès, perquè això volen aconseguir tots, que es normalitzi aquesta situació. No veu una mica contradictori que amb tantes associacions diferents es pugui arribar a un acord i posar-se tots vostès d'acord per dir mira, anem on faci falta, anem a denunciar-ho perquè volem que això canviï? El problema és que la major part d'entitats avui en dia no fan la seva feina com a entitats. Simplement es dediquen a cobrar subvencions i a viure a la sopa boba 4 persones. Per tant, és gairebé impossible. I els que volem fer la feina no tenim subvencions. Però això que diu vostè és una mica greu. No, és la realitat. La seva realitat. No, la realitat. Agafat els boletins oficials de la Diputació, agafat els boletins oficials dels ajuntaments, agafat el boletí oficial de la Generalitat, agafat el boletí oficial de l'Estat. Mira les subvencions que paguen a les entitats. A on estan els seus programes? Quan poden arribar a cobrar? Depèn. Hi ha entitats que cobren fins i 3-4 milions d'euros a l'any. 3-4 milions d'euros a l'any? Directe o indirectament a través d'un servei. És a dir, que no és això. Ens hem passat, vivim en el país de la pandereta i fins que no tenim un problema davant i no ens estalla la cara, vivim en el país de feta la llei, feta la trampa. I fins que no ens donem compte que això no funciona i ens acaba esclatant els morros, aleshores no reaccionem. I tampoc ens preocupem del problema del veí del costat. A Catalunya hi ha 10 persones, 10 parelles, que estan a l'espera d'aquesta resolució. Bueno, tinc que dir que en comptes d'estar tan a l'espera, els diguin als seus advocats que el dia 1 de juliol, el dia 1 de març, perdona, va haver una resolució per part de la Direcció General del Registre i del Notariat, que depèn directament de Justícia, del Ministeri de Justícia, amb la qual, per causa sexista, no se li podia denegar. Per tant, hi ha una jurisprudència marcada. És l'únic que es poden acollir per avançar.
Pere, després parlarem i també analitzarem una mica aquesta problemàtica amb un especialista, un advocat, també veurem què és el que n'ha de dir, per on pot tirar l'assumpte tot plegat. Vostès han pensat fer algun tipus de reivindicació seriosa? Home, el que estem plantejant-se és posar el servei jurídic del nostre partit a treballar amb el tema, igual que estem treballant amb molts altres temes, per poder assessorar tota aquesta gent que acudeix a nosaltres demanant-nos aquest ajut i poder ajudar a que això es faci el més ràpid possible. Pere, vostès com a partit no reben cap tipus de subvenció? Cap ni una. La llei ho prohibeix, encara que els grans tots reben. A veure, I vostè sap que aquesta nit al programa les associacions suposo que les tindrà... Dona igual, les hem tingut des del principi sent un partit gai, no ens van donar ni veu ni vot. No ens van deixar a dir al seu col·lectiu ni tan sabol qui eren ni com eren. I això no és la revenja, perquè tenim les portes obertes per totes. I amb moltes altres entitats sí que treballem del col·lectiu gai i no tenim cap mena de problema. Només amb aquelles que els agrada viure del conte i ja estan aposentats en una poltrona. Dures les acusacions que està fent el Pere. Li demano, sisplau, que no es mogui d'aquí. Després de la publicitat parlem amb un advocat, un especialista, que ens pot dir encara més temes sobre aquesta qüestió. I després també marxarem